I a Sant Lluís sembla que s'està reconduint a la crisi oberta ara fa un mes i mig en el si del govern municipal. Com s'ha aconseguit això, David? Sí, el temps i la mediació de persones externes en els tres partits col·ligats en el govern municipal estan ajudant a curar les ferides i a que es pugui reconduir la situació de crisi que vivia el govern municipal de Sant Lluís des de fa gairebé mig any. Una situació que va esclatar, va transcendir a principis d'abril amb un fet anecdòtic, quan es va discutir públicament entre els socis de govern si s'havien d'eliminar o no les cabres que estan molestant a turistes i residents en el nucli de Salgar. Ahir vespre va tenir lloc la primera reunió de mediació del pacte a la seu del PSOE i en poc més d'una hora va quedar clar que s'han d'establir unes noves pautes de comunicació que ajudin, que garanteixin que hi hagi consens sobre els grans temes i que també millorin la relació personal entre la batllessa Montse Murlà i les dues regidores socialistes que fa poc més d'un mes amenaçaven fins i tot amb renunciar a les seves àrees de gestió. Diu el PSOE, qui fa d'àrbit un poc amb aquest conflicte, de que realment la falta de comunicació era extensiva a tot l'equip de govern. Les converses es reprendran entraran ara, dia 5 de juny, quan s'espera començar a debatre ja el contingut. Aquells temes de fons que estan entorpint la relació entre els socis de govern i també replantejar i reorientar quines han de ser les bases i les prioritats de govern en els 2 anys que hi queden de mandat en el municipi.